Bon vespre a tothom i benvinguts al nou concurs Anglada Opina. Bé, tenim una pregunta pel Josep Anglada bastant fàcil, és de les primeres. Començarem, és la següent, és una frase, que veurem ara en pantalla, que va ser pronunciada fa força anys pel Roberto Calderoli, que és secretari nacional de la Lliga Nord, que per cert, un partit italià que ha tingut molt bons resultats aquest diumenge a les eleccions, un partit d'extrema dreta i d'alguna manera separatista, en aquest sentit sí que m'agrada. Bé, la frase és la següent: convido els immigrants a tornar al desert a parlar amb els camells o a la selva amb la Mona Chita i el Tarzan. Aquesta és la frase que va dir Roberto Calderoni. I jo li pregunto a vostè, senyor Josep Anglada, que m'esculli una d'aquestes quatre respostes. La primera és la A. Vostè està molt d'acord amb aquesta afirmació. La B. Vostè està bastant d'acord amb aquesta afirmació. L'opció C. Vostè està una mica d'acord amb aquesta afirmació. I l'opció D. Vostè està gens d'acord amb aquesta afirmació. Recordem l'afirmació: convido els immigrants... Ja la sé. Ja la sé, la resposta està segur, no necessita cap comodí de ningú? No, de moment no. Jo seré una miqueta moderat i t'hi ficaré la B, per això. Estic bastant... Vostè està bastant d'acord amb la frase de Roberto Calderoli, que va fer fa uns anys, que deia: convido els immigrants a tornar al desert a parlar amb els camells o a la selva amb la Mona Chita i el Tarzan. Deixem-ho bé, bastant d'acord.